Jo tenia clar que batxillerat no volia fer. Estic en verte i vaig decidir estudiar. Colorida, brillant, artística, una mica de tot. Tens moltes oportunitats d'entrar com en el món laboral. Des del principi ja saps si t'agradarà o no. El teu avi està malament, però una persona hi sap un somriure. M'agradaria poder ajudar a la gent de la meva edat, que està perduda com jo ho he estat. Les meves ales són ben grans i amb un cor enmig.